Assistem des de 1892, va començar el nostre abuelo. Soc Gaspar, tot nascut així en la vila, així en les cases aquestes que hi ha així al costat. Ma mare va parir ahí en l'any 49, dia 30 de maig del 49, luego tinc ja 69 i pico d'anys. M'he dedicat, al principi estudiava, no m'ha agradat l'estudi, jo crec que l'he tingut com si fos una cosa per de més, no m'agradava. Em vaig posar a treballar així amb mon pare i amb mon tio i m'ha agradat de tota la vida. Avui ho porto jo, estaven molt mal i estem baixint a flote. Cada pastilla de xocolate portava un cromo. Entonces, era el marketing d'entonces, en lo que enganxaven els xiquets. El xiquet arribava, la mare mos dia «Ves a la tenda a dur la pastilla de xocolate». La primera que feien és anar a agarrar-la i obrir-la, a veure si el cromo el tenien repetit o no. La vila ha sigut un dels ports d'Espanya més importants de pesca. Tinc dues versions. Els barcos anaven a pescar a la tonyina, a la part d'Àfrica, i quan tornaven, havien carregat de tonyina, llevaven el lastre de pedres que portaven baix del barco perquè no volcara i clavaven el cacau i pujaven per amunt. Altres m'han contat que els barcos venien a carregar la tela que es feia en el coll, perquè hi havia alguns telars, entonces se renduïen a Amèrica i entonces quan portaven per amunt portaven el cacau. Mira, quan un és jove sempre es creu que sap més que els vells. No hi ha ningú jove que es doni compte que son pare té la raó hasta que té el fill que li fa la contra. I entonces diu, collons, mon pare tenia la raó en el que em deia perquè este està fent-me la contra. I és aixina, però tots, jo ho he fet. Tenim un xiquet que l'altre dia va fer un any, és molt simpàtic, va en qualquiera, va eixir enguany, en festes, em mira una carrossa, i vaig disfrutar en ell, la veritat és que vaig disfrutar. Sí, a mi m'agradaria que fer una carrera i que li agradara, que treballar una cosa que li agrade, lo que siga però que li agrade.